La meva família diu que visc al cotxe. I tenen raó, perquè la meva feina m'obliga a desplaçar-me contínuament d'un lloc a un altre de la ciutat. No tinc temps per perdre i necessito facilitats per desplaçar-me en el meu dia a dia. A Saba som 1.500 persones que ens esforcem per oferir solucions de mobilitat en 5 països d'Europa i l'Amèrica Llatina. Des del Centre d'Atenció i Control, resolem les incidències als aparcaments i recomanem als clients els nostres millors productes. Jo no tinc cotxe, però de vegades en necessito un durant unes hores o pel cap de setmana. I el car sharing és una bona opció. Encara que avui el que necessito és una bicicleta elèctrica. Mira si depenc del cotxe, que fins i tot em deixen la compra del supermercat al maleter. Més còmode impossible. Què faig una altra vegada a l'aparcament? Recollir les meves comandes d'internet quan jo vull. A Saba, innovem contínuament per oferir nous productes amb l'objectiu de fidelitzar els clients. La qualitat en el servei és el nostre distintiu. I si haig d'agafar un tren, reservo la meva plaça d'aparcament a través de la web i aconsegueixo les millors condicions. La nostra feina és donar resposta a les necessitats de la gent. M'agraden les empreses que s'adapten al que jo busco. La vida ja és prou complicada, així que agraeixo que m'ho posin tan fàcil.